batalla a la qual no ens sentim còmodes des del nostre grup, perquè moltes vegades sembla que sigui una baralla de pati de col·legi, i per tant jo crec que aquí el més important és que realment quan s'aproven els pressupostos la setmana vinent hi hagi aquest 50% de l'impost nuclear per a les nostres terres. Jo crec que us hagués respost en això, que en el seu moment, quan Esquerra va presentar aquest projecte preceptiu de cara als pressupostos, encara estava en la idea del 20%, però que després d'haver perdut, no, a nivell de la modificació de la llei al Parlament aquesta batalla, perquè al final han hagut d'acceptar que sigui el 50% per a Terres de l'Ebre, pues, no tenen més que fer que actualitzar, no, tota la documentació, i per tant estic convençudíssim que s'acabarà aprovant aquests pressupostos en la llei d'acompanyament en el 50% de l'impost nuclear per a les Terres de l'Ebre.